A Eivissa, la Federació Hotelera preveu ocupacions en torn del 80% als hotels durant aquest mes de setembre, unes bones previsions que es començaran a revertir a partir de l'octubre. Enguany, a més, els mesos d'hivern es preveuen més fluixos per les dificultats que presenta el turisme de l'Imserso. El mes de setembre lo que llevamos creo que está funcionando bien y la previsión hasta final de mes es buena. El tema de la temporada baja nunca ha sido fácil. Hablando en términos de volumen, este año incluso se discute o está en peligro el turismo del Imserso, con lo cual que es el principal turismo de temporada baja que tenemos aquí. A les cadenes hoteleres Concept Hotel Group i Ode Hotels, els mesos de setembre i octubre presenten bones dades comparables a les de 2019, any rècord en xifres turístiques. Que nosaltres ara mateix al setembre ja estem en tots els hotels amb una mitja de més d'un 80%. Això vol dir que normalment durant el mes segurament recuperarem 6-7 punts més, estarem prop de 88-90%. Hi ha molts hotels que normalment tanquen el 10-15 d'octubre i aquests ja han confirmat, que ja ens ho confirmaven alguns ahir, que tancaran a finals d'octubre i alguns a principis de novembre. Rahola és partidari que es posi damunt la taula el problema de la massificació de la destinació turística. Començar a fer limitacions, com hem vist a Formentera, en temes del que són cotxes i cotxes de lloguer, doncs per mi és un encert i posar aquest tipus d'iniciatives, doncs d'alguna manera el que estem apostant és per un llarg plaç. És a dir, no pan para hoy, hambre para mañana. El sector hoteler afirma que els bons resultats aconseguits l'agost a Eivissa, gairebé en plena ocupació, són molt similars als de l'any 2019.